Un pla d'ocupació impulsat pel Consell Comarcal de la Selva, que es va engegar ara fa gairebé un any, ha permès la digitalització de més de 132.000 documents dels segles XVIII i XIX de diversos ajuntaments. Aquest va ser el primer resultat i ara arriba la segona edició. Entre altres consistoris de la comarca de la Selva s'ha escollit a l'Ajuntament de Breda, que compta amb una documentació antiga i que s'ha volgut digitalitzar. Són els llibres d'actes, entre altres arxius. Ni que sigui en format digital, doncs en l'arxiu, i de fet en aquest cas també ja l'hem incorporat a internet. Aquestes dues imatges d'alguna manera reflecteixen tota la feina que s'ha fet, uns llibres d'actes, uns suports informàtics on hi ha la documentació i després això és una pantalla on surt la primera pàgina de la primera acta que es conserva de la vila de Breda. La digitalització de documents s'havia fet a Santa Coloma de Farners, Caldes, Vidreres, la Cellera de Ter, Osor, Sant Julià de Llor, Bonmatí i Brunyola. Ara ha estat el torn de Breda. Els fitxers ja es poden començar a consultar a través d'un web del Departament de Cultura. Aquí s'ha pogut demostrar poder accedir tan fàcilment des de l'any 1856 fins per qüestions de protecció de dades fins als últims 50 anys, però que permet no tan sols aquesta protecció que es comentava, de la protecció d'aquests originals, sinó també amb la recerca que necessiten historiadors i també no tant historiadors. El document més antic prové de l'Ajuntament d'Osor i es tracta d'un llibre d'actes de ple de l'any 1701. S'hi poden trobar comissions de govern, decrets d'alcaldia, actes de patrons, juntes, protocols notarials, entre altres. Aquest procés de digitalització de documents es va portar a terme a través d'un pla extraordinari d'ocupació local durant 6 mesos.